Molt bé. Comencem, doncs, la gravació, vale? Llavors, això, us volia, per començar, explicar una mica quin era el plan de la tarda, bueno, de la tarda, d'aquesta estoneta que tenim, i així us aneu situant, vale? Al principi, el marc temporal és d'ara a les 7 fins a 8:45, i jo tenia la intenció d'estar com compartint reflexions i idees durant 45 minuts o així, i després obrir un espai de preguntes i així. El número de gent que anem sent, ara estem al voltant de 75, així, doncs segurament la manera més funcional de fer-ho és a través de preguntes en el xat, i jo aniré llegint el xat i aniré comentant el que aneu preguntant. A vegades la gent també té ganes més de compartir reflexions o no tant preguntes, el que sigui. Vale? O sigui que després que jo parli durant una estona, com uns 45 minuts, obrirem l'espai per escoltar també les vostres impressions o respondre les vostres preguntes si em voleu demanar que contesti alguna cosa, que aprofundeixi en alguna cosa. La meva idea és donar-vos com una miqueta de marc en relació a quins són els principals reptes que el lideratge que necessita un món com el que tenim ara, que és un món que o segueix en transició o transiciona o no serà una mica. En quin és el lideratge que pot donar suport a que els processos de canvi que necessiten ser facilitats ara siguin processos que ens portin a fer una transició a favor de la vida, no? Fer una transició que ens situï en un escenari en el que ens deixem de posar en risc. No? I les coses que us compartiré, doncs, tenen un origen en persones que ens han inspirat a fil a l'agulla, persones que treballen en la qüestió del lideratge, especialment feministes, també persones properes o que apliquen, diguem-ne, la metodologia del treball de processos, que és una metodologia amb la que també ens sentim identificades i que ens nutreix. També, cada vegada més, la connexió amb altres, també, amb disciplines també més transpersonals, no? El treball de processos ho és. Transpersonals vull dir que connecten amb la part de l'experiència que transcendeix, diguem-ne, l'individu i que el connecta amb la resta d'individus, amb la resta de amb la vida, diguem-ne, i amb la resta d'elements de la Terra. Llavors, cada vegada més estem com buscant o trobant respostes en la transdisciplina, no? En escoltar també veus que venen de l'ecologia, de l'ecofeminisme, de la nostra pròpia pràctica, del nostre propi sentit, de la nostra pròpia experiència dins de fil a l'agulla, i també dels 12 anys, ara ja, de trajectòria que portem acompanyant processos de transició, podríem dir, és una manera d'emmarcar també el que fem a fil a l'agulla. Acompanyem a les persones individuals, a les parelles, als grups, a les escoles, a les organitzacions, als equips de treball, en moments que necessiten travessar umbrals, no? Moments en els que necessiten transicionar, que necessiten moure's d'un ordre a un altre ordre, perquè generalment a través de conflicte o a través de dificultats es donen compte que l'ordre establert no està funcionant, no està d'alguna manera ajudant a l'organització o a les persones a seguir vivint d'una manera sostenible. No? Diríem que això ara ja fa temps, no? Però ara tenim una consciència molt clara i cada vegada compartida en unes parts o en una esfera més àmplia de la població que aquest escenari d'estar en un moment de crisi de l'ovell i de necessitat urgent que emergeixin noves solucions és planetari, no? És global. No? Llavors el món ara mateix necessita un pensament que sigui que connecti els problemes locals, els problemes organitzacionals, inclús els problemes psicològics individuals amb lo planetari, no? Amb lo global. Perdonem. Llavors necessita en gran mesura el món d'avui que aprenguem a desconnectar de certes coses per poder connectar profundament amb altres. Vale? Deixeu-me que desconnecti això. Perdoneu. Molt bé. Llavors,
jo us estic com donant una mica de claus de la part més segona, que és quin... O sigui, jo vull fer dues coses avui. Compartir-vos una part així com la que estic començant a parlar ara, que és d'anàlisi del moment, una part més filosòfica, si voleu, i després anar a parar a una part molt d'eines concretes i del com es fa, no? Perquè estem en un moment que ens calen grans idees, però sobretot el que ens cal també són eines concretes per saber com es fa això i per posar-nos-ho a fer ahir, ja. Val? Perquè totes sabem que no tenim temps a perdre. Vale? Llavors, volia compartir la definició de la paraula transició que m'ha agradat, l'he trobat por ahí. Diu, acció i efecte d'estar entre allò nou i allò vell. Etapa no permanent entre dos estats. No? O sigui, és com la transició és aquest moment en el que els dos mons, el nou i el vell, estan coexistent i que estem anant d'un cap a l'altre. No? Diria que és com una manera de definir clarament el moment, diguem-ne, històric en el que ens trobem. Les transicions que estem... Vivim, estem en un moment d'emergència, en un moment d'emergència, diferents d'emails, que ens parla d'una situació que és insostenible i que necessita canvis, i que necessita canvis força immediats. No? Llavors, el món necessita transicions. Això ja ho dic així. Val? Les transicions que necessitem són múltiples, en diferents temàtiques, no? Les podem situar en diferents contextos, locals, més globals, més individuals, tenen diferents nivells, però totes elles demanen un canvi paradigmàtic. Val? Què vol dir un canvi paradigmàtic? Un canvi paradigmàtic vol dir un canvi de cosmovisió, un canvi de manera de veure, entendre i explicar el que passa. És un canvi molt profund. Si no és així, no tindrem les transicions que fan falta per garantir la sostenibilitat de la vida. Llavors, quin és el paradigma del que venim? Ara vaig a dir coses que potser tothom ja les sap molt, però per mi és com un fil important per dir-vos, vale, llavors el que necessitem és això. Vale? Quin és el paradigma del que venim? Podríem definir-lo de moltes maneres. A mi m'ajuda, o sigui, m'ajuda amb dues paraules, dominació i separació. Aquestes dues paraules a mi m'ajuden a comprendre quin és el paradigma del que venim i també em dona les claus per comprendre quines són les principals, diguem-ne, els principals canvis que hem de fer per superar-lo. Venim d'un paradigma vell que està organitzat per dinàmiques de dominació. La seva lògica, no? S'articula al voltant de creure que hi ha un gènere que realment val i la resta. No? Una raça que realment val i la resta. Una cultura que realment val i la resta. Venim d'un sistema que està basat en centralitzar, donar importància i valor a unes determinades persones, uns determinats grups socials, unes determinades identitats, unes determinades experiències humanes, i a posar en condició d'alteritat, de discriminació, de subordinació, la resta. Sí? Això pot tenir molts continguts diferents, però des d'un punt de vista de paradigma, de lògica de funcionament, podríem dir que és el que explica tot el conjunt de dinàmiques de discriminació que després agafen diferents textures, que tenen especificitats, que és molt important conèixer, però també és important entendre que totes elles deriven d'un principi comú, que és el paradigma patriarcal, capitalista, colonialista, que és un paradigma basat en la dominació d'uns pobles sobre els altres, un gènere sobre els altres, unes orientacions sexuals sobre unes altres, d'unes capacitats sobre unes altres, d'unes parts de l'experiència humana sobre unes altres. Aquesta és una primera clau del paradigma del que venim i que, per tant, la necessitem tenir en compte perquè qualsevol cosa que no vingui a superar aquesta lògica no serà un canvi paradigmàtic. Vale. I després hi ha un altre element que per mi us deia és molt important, que és el de la separació. Què vol dir? La separació, l'individualisme, que és molt important, perquè és important entendre que jo soc un individu
que està separada dels altres individus, això és important d'entendre, portat a l'extrem, que és el que ha fet tota la cultura occidental i capitalista, portada a l'extrem implica, bàsicament, desconnexió, implica aïllament i implica, de fet, la predisposició a la dominació, perquè jo només sóc capaç de dominar i destruir quan no entenc que l'altre també sóc jo. Sí. Per tant, és molt important per mantenir el vell paradigma, mantenir la separació, perquè la separació és el que et desconnecta del fet de que tu, la destrucció de l'altre és la teva destrucció. La destrucció del medi és la teva destrucció, perquè tu ets medi. Tu ets tu i tu ets l'altre. No? Llavors, aquesta il·lusió d'independència, de pensar que a través dels diners o a través de determinades coneixements o a través de l'empoderament individual puc aconseguir no dependre de ningú, ser independent i fer el que jo vulgui a la vida, aquesta il·lusió és una il·lusió que el nou paradigma ens haurà d'ajudar a desmuntar. Val? Hem confós, per exemple, en l'univers feminista, el ser dones independents, una cosa molt important, tenir una noció de poder, tenir llibertat, hem confós la llibertat amb la independència relacionada amb creure'ns efectivament que nosaltres no depenem, no interdepenem. No? Nosaltres depenem i la gent depèn de nosaltres. No? Nosaltres depenem del medi natural i el medi natural de nosaltres. No? És a dir, les persones ens necessitem mútuament. Sí. Això és molt diferent que promoure les relacions tòxiques. És diferent, o les relacions violentes, o on hi ha violència de gènere, o on tota la dinàmica de necessitat està com molt polaritzada. Sí? Tot això no és el que jo estic parlant. El que jo estic parlant és de la consciència, de la interconnectivitat de la vida. No? Aquesta consciència nosaltres l'hem perdut. No hem perdut la interdependència, perquè això no ho podem perdre, perquè som interdependents, però hem perdut la consciència de que això és així. I hem perdut la capacitat d'obrar tenint això present. Sí. Això és l'únic que explica com hem pogut protagonitzar doncs, la destrucció del medi d'aquesta manera. No? Només la desconnexió del medi ens ha permès poder-lo destruir així. Val. D'acord. Cap on hem de caminar, doncs? Cap a recuperar la consciència de la interconnexió entre tots els fenòmens i entre totes les formes de vida? Cap a transcendir les dinàmiques de dominació i crear nous patrons relacionals que siguin sostenibles i que tinguin en el seu centre l'interès de protegir i promoure la vida. No? O sigui, hem de caminar cap a una mica al contrari del que venim. Interconnexió versus separació i nous patrons relacionals versus dominació. Relacionals amb una mateixa, amb els altres, amb el medi. Llavors, com us deia, estem mirant des de molts llocs, i per cert, gràcies a tothom per la feina que deveu estar fent des de diferents àmbits, no? Des de totes nosaltres, des de molts llocs, estem veient com podem promoure aquesta transició. I us deia, crec que aquesta transició té algo transversal que en qualsevol contingut necessita atenció, que és aquest treball d'elaborar noves formes de relació, nous patrons de relació que ens ajudin a transcendir la dominació i entrar en altres dinàmiques que inclús em costa de nombrar, perquè no m'agrada dir cooperació, perquè no és ben bé això només, és molt més creatiu que això, el que està per venir o el que ja aconsegueixo veure a espais on tot això ja està passant. No? Totes aquestes transicions, per tant, exigeixen aquest canvi paradigmàtic. Val? No sé, poso exemples. Oh, la transició ecològica. No? Parlo amb gent que està fent, que està situada dintre d'aquest context i dintre d'aquest camp. Hòstia, Neus, és que saps què ens passa? Que no podem resoldre conflictes. Tenim molts diners per fer la transició ecològica, però els agents no es posen d'acord. Ostres, llavors, o sigui, tenim les idees, sí. Tenim els diners, sí, però no ens posem d'acord. I com és que no us poseu d'acord? Ostres, perquè ens barallem.
Ah, què vol dir que us baralleu? Doncs mira, que hi ha... som molts homes i molts enginyers, que tenim mirades molt lineals, tenim poca empatia, sí? Tenim una visió molt tecnificada de quin és el nostre mandat, ens falta perspectiva humanista i ens enredem en lluites d'egos. Molt bé. Llavors, tenim diners, tenim solucions tècniques, però no tenim un canvi paradigmàtic. Ens estem seguint movent amb dinàmiques no de discriminació, de dominació. Seguim sense tenir eines de gestió del conflicte. Seguim sense incorporar la diversitat en la presa de decisions de coses tan importants i són homes blancs, heterosexuals majorment, enginyers que estan al capdavant de transicions que requereixen d'una sensibilitat i d'una caixa d'eines que poder aquestes persones no tenen, etcètera, etcètera. No hi ha un canvi paradigmàtic. Hi ha un canvi de dir, vale, farem servir aquesta energia per aquesta altra, però no hi ha un canvi paradigmàtic en l'enfoc en el que aquesta transició s'està plantejant fer. No hi ha diàleg amb els territoris i amb l'impacte que aquestes plaques, per exemple, puguin tenir en els paisatges o en la gent que està vivint en determinats espais. És urbanocèntrica. M'explico? No hi ha canvi paradigmàtic. I, per tant, la transició no flueix. És lenta, tenim molts diners, tenim moltes idees tecnològiques, però no flueix. No serà. Perquè no és això només el que fa falta. Aquest és el vell paradigma intentant buscar solucions amb la mateixa... Allò que deia l'Einstein, no? Que la majoria de gent ho sap. És allò de no pots trobar solucions als problemes amb la mateixa ment que crea els problemes. Això és la manera de dir que el que necessitem és un canvi paradigmàtic. Val. Dit això, aquestes transicions, doncs, què necessiten perquè siguin realment no només un canvi en una esfera determinada, sinó un canvi paradigmàtic que ens ajudi a trobar solucions que estiguin basades en uns altres valors i una altra manera d'entendre el flux de la vida. Una primera cosa que necessitem molt forta, i per això la xerrada es deia lideratge i facilitació, és lideratge. Lideratge què vol dir? Lideratge vol dir determinació. No? Estem en un moment que no podem estar titubejant. Necessitem determinació, necessitem coratge, necessitem persones i col·lectius que accionin, que estirin, que inspirin, que modelin, que retin, que es posin en perill. Necessitem, a qualsevol escala, en l'àmbit familiar, necessitem retar els models familiars que ens oprimeixen. En l'àmbit organitzacional, necessitem buscar formes d'organització que permetin que la gent pugui crear i ser ella mateixa. En l'àmbit de la... O sigui, a totes les escales i a tots els nivells, necessitem el màxim de persones possibles compromeses amb el lloc en el que estan i determinades a promoure canvis i millores al servei de l'avenç col·lectiu, sí? Necessitem que la gent prengui partit, que la gent es mulli, que la gent digui que no i que la gent digui que sí. Necessitem innovar, crear, necessitem molta energia i molta força perquè el que està per venir és un repte supermajúscul, val? Això està claríssim. Ara bé, com podem fer perquè aquesta força creativa, determinada, no sé, imparable, no caigui en les formes de dominació de les quals, de fet, estem intentant escapar? Com fer perquè aquesta força que estem buscant, que volem promoure en la gent, que necessitem que el màxim de gent agafi, no agafi una forma que torni a ser opressiva? Quins ingredients li hem d'afegir a aquesta força accionadora, creativa i innovadora perquè sigui realment el motor d'un canvi paradigmàtic? Doncs vaig a dir unes quantes coses, que és la segona part. Vale? Vaig a dir com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ingredients que li hem d'afegir a la força accionadora determinada i que no pot esperar ja més perquè sigui una força que ens faci moure d'un paradigma a l'altre. Vale? Vosaltres sabeu que hi ha hagut moltes revolucions que han volgut contrarrestar un poder existent i han acabat oprimint elles mateixes de la mateixa manera que havien estat oprimides, sí?
Llavors hi ha hagut com un canvi de rols, però no hi ha hagut un canvi paradigmàtic, un canvi de concepte de com ens relacionem amb el poder. Sí? I això és el que estem buscant. Això és el que el món necessita. És l'últim. Per mi és l'única salvació. No sé, soc una mica així. Llavors, la primera. Primer ingredient. Una persona que vol aportar aquest nivell, a l'escala que sigui, a lo millor vols fer una coseta molt petiteta, a lo millor estàs pensant en ser president del país, m'és igual, a l'escala que sigui, has de saber, o saps ja, però per si de cas t'ho recordo, que el canvi comença per dins. Comença per dins. Què vol dir això? Que la primera dinàmica de discriminació i opressió a la que has de posar atenció és a la que opera dins teu. Vol dir que la primera injustícia a combatre és el propi maltracte que, fruit dels maltractes viscuts a la vida, ens infringim cada una de nosaltres a nosaltres mateixes. Que la primera interconnexió que hem de restablir és la interconnexió entre totes les nostres parts. Les persones, producte dels traumes individuals i col·lectius que hem viscut, estem dissociades, la immensa majoria. Sí, dissociades què vol dir? Que hi ha parts de nosaltres de les quals no en som conscients i que no viuen en ressonància amb la resta. No vivim amb el tot, amb tot el que som, sinó vivim amb parts del que som. Sí? Per exemple, des d'un punt de vista, si penso ara amb la socialització de gènere, les persones socialitzades com a homes se'ls ha demanat que es dissociïn de la seva vulnerabilitat. Què vol dir que s'hi dissociïn? Que no s'hi relacionin, que la marginin, que no l'expressin, que la vesteixin d'altres coses, com ara de ràbia o del que sigui. Sí? Aquesta desconnexió, aquesta dissociació que tenim fruit de la socialització cultural que ens ha determinat que podem ser d'unes maneres i no d'unes altres, i fruit també dels traumes que hem viscut, ens fa no poder viure de forma integrada, ens fa desconnectar-nos de parts nostres i això, òbviament, ens fa desconnectar-nos d'altres persones, ens fa desconnectar-nos de l'univers, del tot, del medi, de la nostra transcendència. Sí. Per tant, la primera feina que tenim és poc, com ho diria jo, és poc fotogènica, és poc... no sortir de la tele, saps? Que és fer treball interior, conèixer les nostres pròpies profunditats, comprometre'ns-hi amb elles, no en un ànim d'ensimismament terapèutic, no, amb un ànim no polític, no, el següent. Per mi, fer això és un compromís, que no és que sigui un compromís, va, pues, ser una militància, no. És que sense això no anem, no? O sigui, per mi és un dels actes d'activisme més generosos que hi ha, més invisibles, sobretot si aquest treball que fas amb tu el fas amb la intenció de poder convertir-te en un agent d'interconnexió, en un agent que pugui inspirar, que pugui compadir-se de les seves pròpies experiències i, per tant, de la resta, i que pugui interconnectar. Sí. Per mi això és una presència, el que estem parlant de cultivar. És una manera de relacionar-se, és una manera de ser congruent amb el que estàs demanant, és una manera d'aprendre a estimar-se profundament, que això és el que t'ajudarà, sense cap mena de dubte, a poder estimar la Terra i estimar les altres profundament. No? Per tant, aquesta no és fancy, com diuen en anglès, no és molt, però és un dels reptes més importants del nou paradigma. Deixar de mirar cap enfora i començar també o no mirar tant cap enfora i començar a introspeccionar molt més. Tot el tema de l'aturada del Covid per mi va ser un gran indicador i un gran símptoma de què necessita la humanitat i especialment les persones occidentals o les persones que hem estat, diguem-ne, educades des d'un punt de vista occidental, necessitem recuperar la importància d'introspeccionar. Introspeccionar no és una cosa molt complicada ni que s'hagi fet de teràpia, és el que feien les nostres àvies mentre, no sé, triaven les mongetes. És anar cap endins, és tenir actituds més meditatives, més contemplatives i sortir de la producció i de l'acció.
podria dir molt més sobre la importància del treball interior, sobre com es fa, etc. Però si no, no tindré temps de donar els altres inputs. ¿Vale? Si després algú té alguna pregunta concreta en relació a aquest tema, en podem anar parlant. D'acord? Després, el lideratge que ha de canviar, que ens ha d'ajudar a fer un salt de paradigmàtic, és un lideratge que està desaferrat del poder. No? I això és molt difícil, desaferrar-se del poder, perquè quan l'aferrament té a veure amb l'ego, té a veure amb la necessitat psicològica, humana i comprensible que tothom té, de reconeixement, d'agradar, de ser acceptada, de ser algú en aquesta vida, de sentir-se bé amb una mateixa, etc. Totes aquestes necessitats, tan legítimes i humanes, si nosaltres no les tenim, i per això també el punt número 1, si no tenim una miqueta d'aliment propi en això i no ens hem cuidat en aquest sentit, fem servir el nostre lideratge o les nostres proposicions per nutrir el nostre ego. Sí? Llavors, què passa que ens hi aferrem? Perquè si no tenim aquella posició, o si no tenim aquell lideratge, o si no tenim aquella capacitat de tenir centralitat que ens donen determinades situacions a la vida, no som ningú. I llavors m'aferro. I llavors què m'organitza? Quan jo estic veient quina és la millor decisió, m'organitza el bé comú? O m'organitza la meva pròpia supervivència psicològica? Sí? M'organitza realment saber quan és el moment de marxar d'un lloc? O m'organitza a l'estar amb... I ara si me'n vaig aquí on aniré? M'explico? L'aferrament és un enemic de la llibertat, però no només això, és un enemic del bé comú, perquè ens impedeix posar al centre del nostre focus el bé comú perquè hi estem nosaltres. Llavors, és com una paradoxa. Com més centralitat et donis a la teva vida, i més et cuidis, quan vagis a servir, menys necessitaràs aferrar-te al poder. I seràs lliure d'estar mentre siguis útil i sabràs que quan ja no ets útil és moment de marxar. Això va molt lligat amb la següent clau. La següent clau és, necessitem no un lideratge, necessitem centenars de milers. Per tant, els lideratges que ens ajudin a transicionar seran lideratges que creïn nous lideratges. Evidentment, lideratges que creen nous lideratges han de ser lideratges desaferrats. La gent ha de veure que tu estàs avui i que potser no estaràs demà i això l'activa. Això l'activa. L'activa a treure tot el seu potencial, l'activa a saber-se capaç de ser també líder, l'activa a veure el dinamisme i la mobilitat que hi ha. L'activa a créixer i la reta. Llavors la gent, si et veu apoltronada, s'apoltrona. Llavors hi ha gent que no ho entén. Jo, però si jo... No. Quan tu estàs en una posició de centralitat i tens cert lideratge, desaferrar-te és molta feina. Has de tenir un compromís molt gran i has de patir un dol. I has de deixar anar i t'has de desgarrar una mica. Sabeu? No sé, si sou fundadores d'alguna cosa, sabreu de què us estic parlant. O si sou mares o pares. Desaferrar-se vol dir deixar anar. I això és difícil. I això em porta a la tercera pista. Que té a veure amb la transcendència. O sigui, deia que un lideratge que ens ajudi a transicionar serà un lideratge que estigui connectat amb la seva missió més enllà de l'interès personal. Serà un lideratge que tingui un interès que va més enllà d'ell mateix, de la seva pròpia perpetuació. Serà un lideratge que estarà interessat en un bé superior. Per connectar amb el bé superior, sona així com molt religiós, no sé com dir-ho, ja m'enteneu, per connectar amb aquella missió que ha de contribuir a un món millor, necessitem transpersonalitat. Necessitem cultivar la nostra espiritualitat. No sé quina paraula fa sentir còmoda. Hem espiritualitat, transpersonalitat. Visió. Els nostres anhels més profunds. No? Els motius pels quals estem aquí. Que hem vingut a portar.
Sabeu? Preguntes d'aquestes una mica existencials, que ens hem de fer com a persones individuals, però també com a col·lectius o organitzacions que volem estar al servei d'una causa. Per tant, tot això que estic dient fins ara és temps que no és productiu des del punt de vista capitalista. Per mi és altament productiu perquè quan tens aquesta feina feta, ets molt més capaç de crear. O quan tens tota aquesta feina feta, no. Quan aquesta, perquè aquesta feina no la tenim mai feta, és contínua. Però quan aquesta feina està incorporada a la teva, al propi funcionament de la teva organització, de la teva vida o de la teva família, la creativitat augmenta, la capacitat creativa i d'innovar augmenta i ets capaç d'innovar molt ràpid perquè estàs connectada amb el sentit. Veu? Llavors, què tal? Ai, no sé, estic com tirant milles, vaig fent, vale? Esteu... M'ha agafat un moment, de cop he pensat, a veure quanta gent hi ha. Hi ha 100 persones en aquesta sala i no les estic ni veient. Estic amb la meva moguda. Vale. Segueixo, val? Si algú té... No he anat mirant el xat. Molt bé, està sent fantàstic, gràcies. Ah, vale, això em va molt bé. Vale. Molt bé. Perfecte. D'acord, doncs segueixo. Estava amb... Ah, amb que tot això que estic dient, exacte, són coses que... Són és treball així com més de fons, de fons, no? No és treball operatiu, direm, però per mi ajuda moltíssim a tenir una operativitat bonica, que no sigui burocràtica, saps? Sinó que estigui plena de sentit. El pitjor que li pots fer als procediments, quan la gent es comença a sentir burocratitzada, és que està buit de sentit. És que no té sentit. Llavors, aquesta connexió amb què, jo què sé, que les reunions tinguin sentit, que els documents que fas tinguin sentit, que els procediments que tu fas tinguin sentit, vol dir que tu estàs connectada amb quina és el motor de la teva existència, quina és una mica la teva essència. ¿Vale? I això, a part de fer la vida més boniquíssima, no? Perquè et sents més plenitud, et fa més eficient. Jo no en tinc cap dubte. Vull dir, a fer-la a l'agulla, contínuament estem experimentant en això, a vegades ens tornem boges, però no, jo no acabo de veure una altra manera. Llavors, un altre punt superimportantíssim és el tema del poder. No? Tot el que he dit està bastant relacionat amb el poder. Vull dir que quan tu et desaferres, per exemple, del lideratge, vull dir que et desaferres també de la necessitat de tenir poder extrínsec. Sabeu la diferència entre el poder extrínsec, el que ve de fora, i el poder intrínsec, que és el que ve de dintre. No? Quan tu tens poder intrínsec suficient per sentir-te ben connectat amb tu mateixa, amb qui ets, amb les teves capacitats i amb el teu terra, no necessites poder extrínsec per tenir benestar. No depens tant. Sí? Llavors, tot això que he dit al principi està molt associat a cultivar poder intrínsec. El poder intrínsec és, psicològic, des d'un punt de vista de tenir habilitats personals, d'haver fet treball amb tu mateixa, de conèixer la teva pròpia història personal, d'haver elaborat els teus traumes, etc. Però també el poder intrínsec ve de la teva connexió amb el sentit, o sigui, del treball transcendent que hagis fet en relació a la connexió de quin és el teu sentit a la vida. Vale? Que això no és treball psicològic, eh? Això és treball espiritual, és diferent. Llavors, quan tens... Els primers punts que estava dient estan ben associats amb això, amb la connexió teva i dels projectes i de la gent amb la que estàs i que tu irradis la necessitat de connectar amb el poder de cadascú i amb el poder també, amb la visió i el sentit de per què estem fent el que estem fent. Ara, l'altra cosa que estic que vull parlar ara és del poder extrínsec, és a dir, el poder que et ve donat, jo què sé, perquè ets blanca. No? Què fas amb això, tu? Quina consciència tens de com impactes en el món per la teva condició de tenir de ser una persona que té, que, diguem-ne, ostenta el privilegi blanc o que ets heterosexual? Com això impacta i organitza la manera en què, la que tu estàs al món i la manera en què fas sentir la gent que està al teu voltant? És a dir, en relació al poder,
la recepta número 1 és connectar profundament amb les teves fonts de poder internes i, dos, tenir molta consciència de com funcionen les dinàmiques de discriminació que les, diguem-ne, les estructures socials injustes i desiguals en les que vivim provoquen. No? Has de saber que existeixen, reconèixer-les, saber-les facilitar i saber que tu formes part del pastís. I que tu, depèn de l'eix del que estiguem parlant, si estem parlant de les dinàmiques de discriminació social, estàs a la balança o estàs al costat de l'oprimida o estàs al costat de l'opressor. I que tothom, d'una manera o d'una altra, està a un costat i a l'altre. Per tant, una altra clau absolutament fonamental que necessita desenvolupar el lideratge facilitador que facilita el canvi o la transició que ens ocupa en aquests temps que vivim és consciència sobre les dinàmiques del poder, consciència sobre les dinàmiques de discriminació social, com operen dins teu, com operen al teu voltant i com es faciliten. Val? Com es faciliten, què vol dir? Que això, amb les dinàmiques de discriminació, amb com les dinàmiques de discriminació operen dins la teva organització, quan això passa, tu no pots dir anar fent fora tothom per discriminar, perquè et quedaries sense ningú, o sigui, tothom discrimina, però a vegades sí que has de saber fer fora algú. O sigui, has de buscar un equilibri entre posar límits i també generar processos d'aprenentatge, perquè totes discriminem, totes estem educades en aquest sistema de dominació que parlàvem al principi. Per tant, hi han d'haver límits clars, perquè hi ha ratlles vermelles que no poden quedar impunes. Al mateix temps, hi ha d'haver un treball continu, profund, amb tothom en relació a com les dinàmiques de discriminació social operen en el dia a dia, en la psicologia i també en les dinàmiques internes de qualsevol família, qualsevol grup humà, qualsevol organització laboral o qualsevol partit polític. Llavors, per tant, consciència de les dinàmiques de discriminació i eines per saber-les gestionar. I saber molt bé on estàs posicionada tu en relació a totes aquestes discriminacions i què generes tu a la gent. Quin impacte tens tu amb la gent. Vale? I això em porta a la següent pista. La següent pista... Ui, i són i 45. Vale. La següent pista em porta a parlar de la responsabilitat, la presa de responsabilitat pels danys que causem. El lideratge que estem buscant és un lideratge que promou la no impunitat, que vol que els danys que causa una mateixa o que es causen al seu voltant estiguin adreçats. Ens aturem, els gestionem, reparem, ens disculpem, treballem per garantir que no es repeteixi. Creem cultures de no impunitat a través de la nostra pròpia acció i del nostre propi exemple, sabent que a vegades farem mal i sabent que quan ho fem el que hem de fer immediatament és reconèixer-ho i reparar-ho, i posant límits i no permetent que quan es faci mal les accions o les situacions que han causat dany quedin impunes. Val? Per tant, generar, o sigui, prendre responsabilitat i generar climes de no impunitat és una de les altres grans, és una de les grans coses que ens pot fer sortir de les dinàmiques de dominació. Les diferències de poder són impossibles de no viure. El poder és dinàmic i sempre fluirà. La qüestió és què fas amb aquest fluir, què fas amb els impactes. Sí? Per tant, tu no podràs aconseguir que tothom sigui igual. No tothom és igual en cada situació, sabeu? Hi haurà diversitat i això generarà diversitats diferents. Jo què sé, per exemple, una persona entra en una organització nova. És normal que aquesta persona tingui menys capacitat d'incidir que una persona que ha fundat l'organització? Home, doncs fins a cert punt, sí. Què estem parlant? De que això no passi? No, estem parlant de què fas quan això passa? Com ho gestiones? Com ho portes a la teva consciència? M'explico? Estem parlant de mirar de cara al poder i de gestionar-lo d'una manera que vagi creant emancipació en lloc d'opressió. Llavors, em queden dos coses, i ja estic i obrim per preguntes, vale? Una és la persona, les persones i les organitzacions i els col·lectius
que han d'acompanyar-nos en aquesta transició que ens ocupa han de saber lidiar amb la crítica i han de saber lidiar amb la dissidència. Han de saber lidiar amb els atacs, les crítiques, amb els qüestionaments, amb la gent que pensa diferent, la gent que pensa radicalment diferent. Han de saber què fer amb això més enllà de voler suprimir. Sabeu què vull dir? Més enllà de desitjar que aquesta persona no existeixi, que està bé que ho pensis durant uns quants minuts, però després d'haver pensat voldria que aquesta persona no existís, has de fer una altra cosa diferent. Que no vol dir ni estar-hi d'acord, ni acceptar el que et diu, ni no posar límits. Vol dir fer una altra cosa diferent. Vale? Que crec que no tindré temps d'explicar avui. I així us deixo una mica d'intriga per aviam si ho voleu seguir aprofundint en tot això que estic dient en les nostres formacions. Vale? O sigui, una de les coses més importants que oferim a les nostres formacions és aquesta. Què fer amb el que realment et pertorba, amb el que realment et treu de tu mateixa, en el que realment tens, en el que realment vols eliminar. Sí? Que no és, ja us dic, ni acceptar-ho, ni dir, oi, no sé, ni entrar en plantejaments d'aquests new age, que no hi ha qui els aguanti, no. És complex el que s'ha de fer, però de ben segur que l'únic que s'ha de fer no és només eliminar l'oponent. Això no és l'únic que s'ha de fer, vale? Perquè aquesta seria la lògica del paradigma antic, si ens quedéssim aquí. Vale? Per tant, reflexionar sobre com lidiar amb l'atac, tenir eines per lidiar amb l'atac. O sigui, hem d'estar preparades per lidiar amb l'atac si volem sortir a ratar l'estatus quo. No, si tenim por a la crítica, què és el que guia el nostre lideratge? Complaure. Llavors, clar, si tu tens tot el dia por a la crítica, tens por a no agradar, què serà el que realment organitzarà les teves prioritats? El bé comú? La transició que el món necessita? O no rebre crítiques? Per tant, recepta per ser lliure mentre lideres? Saber lidiar amb la crítica, no tenir por a la crítica, tenir eines perquè la crítica no et mati psicològicament o no et creï una ansietat terrible o un malestar horrible. Sí? Quan ets bastant lliure de rebre crítiques i saps lidiar amb elles d'una manera nutritiva per la resta i per tu, hòstia, guanyes molta llibertat i t'ho passes molt millor exposant-te. Sí? Llavors, per tant, les líders del futur o les líders d'ahir, ja, del present, saben lidiar amb la crítica i amb la dissidència d'una manera molt més creativa i profunda que el paradigma antic, que bàsicament era destruir l'oponent. I última, gestionar conflictes, que està molt associat amb moltes coses que he dit, però té eines, la persona que ens ha d'ajudar a transicionar per gestionar conflictes, per lidiar amb la diversitat, per estar assentats en l'atenció, per tenir un merder de caldeu i buscar les formes creatives de sortir-ne. Sí? No té por de l'atenció, no té por del fregau, no té por de sentar-se al foc, com diu el Mendel. No té por del fang. S'enfanga. De tant en tant es passa una nit sense dormir. No? No sé. Aquestes coses. I no sé. Crec que podríem dir bastantes més coses, però em quedo aquí, que ja porto un ratet parlant. I tinc moltíssima curiositat per saber, no sé què us està suscitant el que estic dient. Estic en blanc, o sigui, no tinc ni idea de com... O sigui, em sento còmode i bé, que a vegades quan no va bé ho noto jo en el cos. Però no sé, m'encantarà sentir una mica d'impressions, de preguntes o reflexions o feedback, el que sigui. Llavors, si us sembla... Obrim l'espai. Mira, ja veig que hi ha comentaris. Diu, sentint també que de vegades hem de començar per desaprendre aquelles maneres que tenim tan interioritzades com, per exemple, no cometre errors. Que guai, Anna. Perquè aquesta me l'havia deixat. O sigui, està molt associada amb la part de voler agradar, però no és exactament el mateix. O sigui, la por a l'error la por a l'error és una dels impediments més grans per la creativitat i la innovació que necessita el món avui. No? I és una altra vegada el mateix en un sentit. Si jo estic encara intentant nutrir la meva sensació de vàlua
o això té molta centralitat i cometre errors em treu vàlua, sí? Seré poc capaç de posar-me al servei del bé comú, perquè estaré molt preocupada per si valc o no valc, sí? Per si ho faig bé o no ho faig bé, per si agrado o no agrado, per si... Sí? No he parlat gens del component de gènere, no? Però el component de gènere en tema de lideratge és brutal. O sigui, jo avui he estat la meitat del dia pensant que no tenia res a dir avui, aquí. Sabeu? Que qui era jo per venir aquí a dir res sobre aquest tema? I mira, ho dic i em posaria a plorar. O sigui, és molt intens el... És molt intens la internalització de l'opressió de gènere, que en aquest cas diu que jo millor a casa, saps? O sigui, jo tinc com una barreja d'opressió internalitzada de gènere, de classe. Jo vinc de classe així com bastant obrera, molt poc intel·lectual, emprenedor, sí, a casa meva, però molt d'accionar, molt poc de reflexionar. Llavors, tot el que sigui escriure, reflexionar, portar coneixement és com que jo no. Sabeu? I tot això opera a dins meu, no? I jo haig de fer, vull dir, avui he fet militància, li deia al meu company abans de començar, o sigui que a les dues estava que no sabia ni per on començar. Avui, aquí. Vull dir que poder no us donar aquesta impressió perquè em veieu com segura de mi mateixa, però estava així. He passat una hora i mitja amb un humor de merda, en plan, quin pal, a qui se li va ocórrer aquesta xerrada, no sé què, saps? Llavors, de cop, què ha passat? Ai, he començat a identificar el meu crític intern. He començat a dir, qui m'està parlant? A veure, aquí. No, perquè tinc treball fet amb això. No? Llavors el pesco. Ah! El pesco, l'he pescat. I tu, què et passa aquí? Llavors he dit, a veure, Neus. Reconecta una mica. Llavors m'han passat dues o tres coses de feina en les que he exercit el meu lideratge. No? I he dit, hòstia, Neus. I agafant aquests fils del que estava fent en el moment i dient, mira, tia, això que estàs fent és el que has d'anar a explicar aquesta tarda. Llavors he començat com a traçar una mica l'estructura de la xerrada, sabeu? Però em trobo amb aquests... Jo a vegades ho he vist com si vas, sabeu, aquelles pel·lícules que vas pel laberint i et vas trobar com portes, com figures que et diuen, aquí tu no, no hi has de trobar la clau. A vegades em sento una mica així. Ai, espera, que esteu traient temes interessantíssims, aviam. Molt interessant, diu la Mireia Boi. Gràcies, Clara Clapés. Neus, gràcies. Els que treballem a l'administració ens hem d'acabar concentrant molt en el dia a dia del centre on hem estat destinats. Perquè quan parlaves de trobar centre el que fem, l'administració és plena de tràmits burocràtics que enlenteixen i refreden les intervencions que principalment tenen un component humà. Sí, és un dels reptes que té l'administració. A mi m'anima que veig que hi ha certs llocs on hi ha lideratges dins l'administració que volen com reconnectar amb tot això. Però és difícil, no? Hi ha tots els procediments, tot l'encursatament, no? Propi de l'administració que fa difícil. Sí, gràcies, Clara. Tal qual, Clara, diu la Mireia Palau, total. Rosa, coratge per mostrar la vulnerabilitat humana. Sí. Una fortalesa del nou paradigma. Sí. És el que he fet ara, poder. O sigui, com parlar una mica de la teva pròpia dificultat, que això no et treu, no et deslegitima. És un prou dic. Quan tu ets humana, la gent et creu més, no menys. No? Això és també del vell paradigma. Has d'anar a la xerrada i has d'anar tota... no sé, ja m'enteneu, no? Total, Rosa, sí, la vulnerabilitat és l'accés a la humanitat, no? A l'autenticitat. Sí, necessitem inspirar des d'aquí a la gent. La gent no s'inspira ja per rotllos dissociats. No. Com trobar la mesura entre l'autocrítica constructiva per una mateixa i la qüestió malaltissa que genera dependència de l'altre social? Sí. Em sap greu deixar la pregunta, ja que he de marxar, però acabaré de veure la formació al YouTube. Vale, Anna. Moltes gràcies. La diferència entre l'autocrítica constructiva i l'abús intern, li podríem dir, té a veure amb quina és la intenció
No sé si sabeu identificar les veus internes, no? A vegades tu tens una veu interna que quina intenció té? Té una intenció de deslegitimar-te, d'invalidar-te, d'aixafar-te? O té una intenció de donar-te feedback perquè aprenguis? Sí? Llavors, a vegades, com que a l'escola i a la vida la gent no sap donar-nos feedback crític, tampoc ho sabem fer nosaltres amb nosaltres mateixes. Llavors, jo el que faig moltes vegades és ajudo els meus crítics interns a donar-me una crítica compassivament i útilment. I els dic que no a les desqualificacions i a les humillacions. No, no sé, així dit com molt ràpid. Màquines burocràtiques i molt arrelades. Això deu parlar de l'administració. Sí, hi ha molta història. Niuba, com a activista social a vegades penses... Què faig aquí? És com una feblesa d'identitat i sobretot no perdre de vista el teu rol pel bé comú. Gràcies. Mireia Palau, ens miren raro quan ho enfoquem. Et deus referir allà a l'administració. Ricardo diu, a les nostres assemblees trobo que hi ha gent que sempre parlem i n'hi ha que no parla mai. Algú més li passa? Assemblees, equips de treball, famílies, dinars de Nadal, no? Per qui celebri el Nadal, no? Vale. Tot i que com facilito, intento colar l'ordre de paraula a gent que no parla tant quan s'anima, em costa molt trobar altres eines per tenir més diversitat en les intervencions. Pues parlem un moment d'això, perquè és interessant, és important això. Hi ha dues coses importants en la participació, de la manera que jo ho entenc. I és un tema molt fonamental per lo que ens ocupa avui, pel tema de la transició. Un és qui parla des d'un punt de vista quantitatiu, no sé, hi ha 10 o 15 persones i n'hi ha 7 que parlen, o normalment és 4 que parlen, no? I 10 que no. Això és quantitatiu. Però després també és què es diu i què no es diu. És una altra manera d'entendre la democràcia, no? Que és qualitativa. No hi ha una part quantitativa, o sigui, tu, amb un grup, pots fer una ronda on parli quantitativament tothom, però que tu vegis que hi ha una cosa que és evident que no s'està dient. Sí? Llavors, la democràcia és completa quan és quantitativa i qualitativa. Sí? Per què? Perquè la gent hi ha certes coses que no diu. La gent hi ha certes coses que no diu perquè sap que no són benvingudes o que poden generar conflicte. Sí? Llavors, si la gent, per no generar conflicte, inhibeix les seves veritats, tu no estàs creant una atmosfera democràtica. Sí? Llavors, a vegades, quan hi ha dificultat en parlar o quan hi ha certa gent que no parla mai o hi ha com, notes com una cosa així, és perquè hi ha alguna cosa atmosfèric, alguna cosa cultural que necessita atenció. Llavors, jo el que et recomano, com et dius, Ricardo, és que a les teves assemblees del col·lectiu que sigui, no sé si sou 10, 20, 15 o 40, però no sé, que l'assemblea que sigueu, parleu de com és parlar o no parlar en aquesta assemblea. Que tingueu una conversa sobre la participació, sobre el silenci, sobre per què a vegades és important estar en silenci, per què a vegades és parlar, què m'ajuda a parlar, què no, per què participo, per què no. Perquè la gent comenci a expressar què li passa. A lo millor a vegades hi ha gent que està en silenci perquè ho escull. Ok. Però a vegades no. I si no parlem d'això, no sabem què passa. Llavors no es tracta tant de que nosaltres inventem tecnologies perquè la gent participi, sinó que tinguem converses honestes sobre el tema. Sabeu? Potser en petits grups primer, per facilitar que la gent es pugui com escalfar una miqueta més en el petit grup i després posar en comú el gran grup i fer una mica de diagnòstic de com ens sentim les unes amb les altres i si ens en sentim lliures de dir el que pensem i si no, doncs parlar d'això. No? L'autoexigència és una forta veu interna que a vegades ens fa millor però que a vegades ens enfonsa, com l'estrès també, total.
és aquest punt que dèiem, no? Quan la podem convertir en una veu que ens dona feedback sobre aspectes que hem de millorar, perfecte. Quan és una veu que bàsicament ens desqualifica i ens xafa, ens fa mal. Ah, mira, una suggerència. Per veure el bé comú m'agrada molt el conte de la catedral de Burgos. Gràcies, Neus. Un recurs, el conte de la catedral de Burgos. Marta, gràcies per tot. Volia preguntar, un cop tens identificat el rol que t'ubiques en relació a les dinàmiques d'opressió i privilegi, a mi em costa de connectar amb els meus privilegis i no fer-me petit en espais dissidents. No sé si m'ha explicat, merci. Oi tant que t'has explicat, Marta. Hem connectat amb el privilegi, o sigui, és molt més fàcil connectar amb l'opressió que amb el privilegi. Per què? Perquè l'opressió fa mal, el privilegi no. Llavors, l'opressió la sents molt fàcil perquè fa mal. Sí? En canvi, per exemple, si tu tens el privilegi blanc, si tu tens privilegi blanc, tu vas pel carrer i no penses, ai, mira, que bé, vull arribar a la feina i no m'ha parat la policia. No, tu no ho penses, això. No, tu arribes de casa a la feina, no et para la policia i dius, això, perfecte, ni ho penses, no et dones compte. ¿Vale? Llavors, forma part de la naturalesa del privilegi no donar-se'n compte. Ara, això no és excusa per no treballar-hi, perquè tu pots treballar per donar-te'n compte de les coses que no et fan mal i que fan mal als altres. Llavors, dos pistes molt importants en relació al privilegi. Una és... no estiguis en contra de fer-te petita. Va? És el que dèiem abans. La vulnerabilitat, quan ens sentim petits, és una experiència important, també. I a vegades, per exemple, no sé si és el teu cas, Marta, però a mi em passa. Com que sóc una dona, estic en un espai on hi ha un home que em diu alguna cosa i jo em sento, veig que l'eix de gènere s'ha activat i jo em sento petita perquè veig un home i una dona, sabeu? I llavors em rebel·lo contra sentir-me petita perquè jo no em vull sentir petita perquè jo és un home i un que el bombin. Llavors, sabeu? Em poso un plan rabiuda i que no em vull sentir petita i, bueno, monto allà un tinglado que no vegis. Llavors, perquè realment no m'estic sentint gran. Estic reaccionant de la meva... M'enteneu-la? Estic en contra del meu sentiment de petitesa i ho estic convertint en ràbia, enfado i estic com... no sé, volem fer mal a l'altre costat. Tot això que dic és molt humà, m'ha passat milions de vegades, estic segura que vosaltres també, i està molt bé. Al mateix temps, també, a vegades és important donar-se espai i dir, hòstia, com és que em sento petita? I començar per aquí. Jo he pogut arribar a connectar amb els meus privilegis més íntegrament, i encara estic en camí, quan he pogut connectar amb les meves opressions més íntegrament. He anat al fons amb això i llavors, de sobte, molt més fàcil connectar amb el privilegi. Perquè què passa? Si tu et sents molt oprimida i poc reparada, no tens ganes de connectar amb el privilegi. Perquè dius, una merda, jo què? Sabeu què vull dir? Doncs no, a vegades necessites primer fer aquest exercici, tu mateixa, en teràpia si vols, o amb persones que t'estimis, o amb cursos de formació, o el que sigui, i quan tu ja has donat una dosi de reconeixement a les teves opressions, comences a estar en disposició de poder connectar amb el teu privilegi i començar a reparar a les persones que estan oprimides per l'eix que tu representes com a privilegiada. Sí? No sé, Marta, si és útil. Els cercles restauratius, gent que va entrant i sortint, els cercles restauratius, els cercles de diàleg per restaurar, participar, cohesionar, reconstruir, nos com a comunitat fomenta la participació i les intervencions de totes les participants del cercle. Sí, gràcies, Neus Bartolí. El Ricardo diu que gràcies, espero que l'hagi sigut útil. El tema del lideratge, moltes vegades ens enganyem pensant que si no ho faig jo, no ho fa ningú. O ho faig pel bé comú, quan en realitat hi ha un punt de comoditat de no gestionar la diversitat de maneres i de no voler deixar anar. És un repte donar-se i deixar anar. Com fer-ho? És un treball més aviat de poder personal? Ai, gràcies, Rocío. Doncs mira, jo aquí...
tinc com algunes pistes, vale? Però és un tema profund, que ens donaria per rato. Una pista que dono. És... O sigui, jo crec que quan estem en un moment en el que estem exercint un lideratge com ben, o sigui, com connectat i que està omplint l'espai just, per dir-ho d'alguna manera, i anant deixant anar l'espai que ha d'anar deixant anar, i així tenim benestar. Nosaltres i la gent que ens envolta, no tot el dia ni totes les hores, però bastant sovint. Llavors, una manera de saber si això està ajustat o no és si hi ha molt de conflicte o no. Sí. Per tant, si tu estàs amb molt de conflicte intern i al teu voltant, o sigui, hi ha dinàmiques de molta tensió, podria ser un indicador i una porta d'entrada cap a elaborar aquests temes en profunditat i anar veient fins a quin punt doncs, les coses que jo no deixo anar no les deixo anar perquè jo no les vull deixar anar o perquè realment fa falta que les faci jo o, sí, i començar a tenir converses a aquest nivell. Per mi un indicador el sento en els nivells de benestar. O sigui, jo quan estic... Si us poso un exemple molt concret, no? Jo soc una persona tendent a ocupar espai i llavors a vegades ocupo espai perquè no sé sostenir el silenci o perquè em sobreresponsabilitzo i si estem lidiant amb alguna cosa jo penso que haig de saber el que s'ha de fer. Sabeu per què em costa sostenir el no saber? I em costa no ser responsable. Sabeu què vull dir? No portar pes. Hi ha gent que li passa al revés. I a mi em passa així, que em costa molt, i bueno, doncs ja ho agafarà un altre, no cal que ho agafi jo, no? O sigui, no, em costa molt no sentir-me important, saps? Llavors, què passa? Que això em fa que a vegades tingui automatismes que em fan robar espai a la gent, perquè a vegades que no cal que sigui jo i que ho pot fer una altra persona millor que jo. Llavors, jo com ho noto de mi mateixa, quan en una reunió, per exemple, estic participant d'una manera que és com justa, que porta el que haig de portar, però que també deixo l'espai que haig de deixar. Ho noto a dins. Si estic com... És com una sensació com de benestar intern. Quan no estic així, estic accelerada, la respiració la tinc molt més amunt, em noto com un punt nerviosa, sabeu? Em sento poc pacient. Així. Llavors, quan estic així, no trobo aquest equilibri. I això ho pots pensar en una reunió, ho pots pensar a la teva aportació general a un projecte. No sé si ajuda. Llavors, òbviament, si tu fas treball per connectar amb el teu propi poder personal, la teva autovaloració i les teves capacitats i sentit profund, tens menys risc de caure en el parany d'estar ocupant espai per sentir-te algú. Sabeu? Tens menys risc. Perquè estàs més nutrida. És com si només tens un vincle afectiu amb una persona, doncs tens molt risc de crear dependència, perquè si això se te'n va, et quedes a l'aire. Per tant, com més vincles nutritius tinguis, a part de que jo crec que t'ho passes molt millor a la vida i és més xulo i dones i reps més, també ets més lliure perquè et saps proveir d'una manera més diversa. No? Pues una mica el mateix en aquest cas. Neus Bartolí diu que gràcies per la teva força, Neus. Gràcies, Neus. És una meravella compartir tot allò que està viu en tu i ets una gran inspiradora. Oi, gràcies, Neus. Toni Ramon, com es fa per intervenir sense aclaparar? És això que estava dient ara. També, Toni, és el que deia abans, de quan et sents petit. Tinques compassió per la part de tu que aclapara? Bueno, no sé si ho dius per tu. Si ho dius per tu, jo aclaparo, vale? Llavors, t'entenc. Però una manera una manera que ajuda molt a transformar-se, i això ens pot servir per la transició que hem de transicionar dins i fora, és acceptar, o sigui, no conformar-se, però és tenir una mirada també acceptadora en el sentit de dir, a veure,
A clavar-nos. Molt bé, anem a parlar d'això. Què necessites quan aclapares? Què estàs buscant? Segur que hi ha una necessitat legítima a sota de la teva conducta, no? Llavors, jo trobo molt important que t'estiguis plantejant de deixar-ho desfer, especialment també si ets un home, que revisis la teva ocupació de l'espai, etc. Perfecte. Ara, anem-ho a fer d'una manera que no sigui només crítica. Anem a fer sensació, Josep. Hola. Algú se li encés el micro. Ja està. Doncs dic, anem a mirar-ho des d'un punt de vista també curiós i des d'un punt de vista més compassiu també, no? I aquesta és la manera més ràpida de transformar-se. Llavors, a vegades, en l'aclaparar hi ha alguna cosa molt important que tu necessites entomar amb més consciència i això t'ajudarà a tenir una conducta més escollida cap a fora. No sé si m'estic explicant. Estimar els defectes com a via d'accés a transformar-los. I estimar-los vol dir no només conformar-se, ah, bueno, sóc així, i no només ser autocomplaent, eh? no em refereixo a això. Em refereixo a tenir oberta la curiositat d'entendre quina és la profunditat d'allò que estàs fent, perquè sota les conductes hi ha les... O sigui, el que configura les nostres conductes és el nostre bagatge històric, familiar, el que hem viscut a la vida, el que hem viscut als nostres avantpassats, tot això configura les nostres conductes. Per tant, darrere d'una conducta bona, generosa o més difícil, hi ha una història impressionant. No? Llavors, és com obrir aquesta porta, la invitació. No? I a partir d'aquí buscar transformació. I no tant des de la dinàmica de dominació. No, hauries d'aclaparar, saps? Això és el paradigma que estem també veient com superem, sabeu? És com una manera de tractar-se a una mateixa que no sigui abusiva. Perquè totes hem sigut molt abusades a la nostra vida, pel sistema educatiu, per les famílies, alguns abusos són abusos criminals i terribles i horribles que hem viscut persones que segur que estan en aquesta sala. Altres abusos són més generalitzats, tipus desqualificacions, crítiques poc constructives, etc. Però tots hem rebut bastanta canya. Llavors està bé que tinguem una mica de compassió a l'hora de demanar-nos que ens transformem. Sí? Sense parlar de que com a societat hem viscut una violència sociopolítica i econòmica brutal, no? Som descendents, la majoria de nosaltres, si hem nascut en aquest territori, de traumes majúsculs. I tot això té una impronta en la nostra conducta. Sí. Me ha parecido súper interesante, Jimena, el punto sobre aprender a tratar la crítica desde otro punto. Ah, mira, poder relacionarnos con ella de otro modo y no querer acabar con la parte opuesta. Es lo mismo que estoy hablando a nivel interno o externo. Me encantaría saber más sobre esto porque me resulta muy difícil en muchos espacios. Muchas gracias, súper inspiradora la charla. Gracias, Jimena. Ay, sí, lidiar amb lo ponent es un tema súper importante. Estic pensant en com ho puc dir ràpid. Mira, de crítiques n'hi ha de diferents tipus. Hi ha gent que critica perquè et vol desqualificar, perquè vol acabar amb tu. ¿Vale? Hi ha gent que et critica perquè està intentant portar la seva idea i no ho sap fer d'una manera que no sigui criticant. Saps? Això són líders en potència. Hi ha gent que critica perquè et vol donar un feedback, però no sap com donar-te'l d'una manera que no sigui crítica. Sabeu? Llavors, quan tu estàs davant de la crítica, és molt important tenir una mica de formació en aprendre a identificar quin tipus de crítica és. Sabeu amb el plor dels bebès? Que hi ha plor que és de son, hi ha plor que és de gana, hi ha plor que és de mimitus. Sabeu? Llavors, la resposta al plor, doncs clar, si hi ha un plor de gana i tu li dones mimitus, plora cada vegada més. Sabeu? No sé si l'exemple és gaire gràfic, però la crítica a vegades és perquè hi ha algú que et vol dir, Neus, això que has fet no m'ha agradat i no t'ho sap dir d'una manera que no sigui molt atacant, diguem-ne. O a vegades és, ei, tinc una idea que és diferent a la teva i que també la vull posar sobre la taula, saps? Però com que no ho sé fer,
et vull matar tu per poder existir jo, saps? Perquè venim d'on venim. O a vegades algú té una crítica que és en plan, vull que em vegin. Saps? A vegades algú té ganes de cridar l'atenció. I no ho dic com una cosa negativa. Només has d'ajudar, has de portar consciència a això i ajudar-ho a fer d'una manera que sigui més funcional, no? Més funcional o menys danyina, no? A vegades la crítica et ve a dir que t'estàs oblidant d'un punt de vista que és molt important i t'està donant una colleja en relació, per exemple, als teus privilegis. Això passa moltes vegades. Sí? Llavors, agafa la colleja, ping, i dius, ho sento, i aprèn, i continua, no? Llavors, hi ha un alt... Sí, podria dir molt més sobre això, però no, perquè això no tindré temps de mirar les altres preguntes, però és un tema superinteressant, aquest. I sí, que és una cosa molt important que les nostres formacions adrecem de manera com molt específica perquè és el que us deia abans, o sigui, aprendre a lidiar amb la crítica és clau per ser lliure a l'hora de liderar i d'aportar al món el que realment tinguis ganes d'aportar. I ser lliure vol dir no és que m'importa un pito, sinó que sé què fer amb la crítica. Gràcies, perfecte, a la Marta. Ai, que ara se m'ha... La Marta preguntava... Ah, molt bé, per les dinàmiques de posició i privilegi. Perfecte, negaré per aquí, gràcies. Vale. Bianca, estoy desde el confinamiento conectada con cursos de espiritualidad. Desde la charla me ha traído los conocimientos aprendidos al planeta Tierra, aplicarlo al día a día en contacto con la Matrix. Moltes gràcies. Gràcies, Bianca. Ah, gràcies, Rocío, necessitava aquest tema. Mira, Carolina, la Carolina ressona amb tu, Rocío. Anna Lost te diu, creus que és possible fer un treball personal realment profund sense acompanyament d'algú que ho faciliti? Jo crec que sí, especialment en comunitat. O sigui, jo raro que ho digui perquè fil a l'agulla tenim un servei terapèutic, però jo la teràpia crec que pot ser útil a algunes persones en alguns moments determinats. No, no crec que tothom hagi de... No m'agrada psicologitzar i, de fet, la teràpia que nosaltres fem està molt connectada amb el context sociopolític i amb totes les opressions que venen de llocs que no són només la psicologia pura i dura, no? Però jo sí crec que els processos de transformació són diversos, que hi ha gent que es transforma en comunitat, hi ha gent que es transforma... Hi ha moments que necessites algú. Quan necessites... O sigui, quan et diria vés a veure algú? ¿Vale? Quan tinguis nivells de patiment que estiguin posant en perill la teva salut psíquica i física, no? Llavors potser sí que et diria vés a veure algú? Per la resta, crec que es poden trobar maneres diverses. Per poder... ajudar-te hauria de saber com ets, què t'agrada, què fas. A vegades la gent no vol fer aquest treball més individual perquè té por de fer front a coses, llavors t'animaria que el fessis. Però a vegades no el vol fer perquè no és el seu camí, perquè el seu camí d'aprenentatge i de presa de consciència passa per altres coses. Llavors, jo la solitud total en els processos de transformació interns no hi crec, la solitud, perquè és tan polític el que ens passa per dins que necessitem la comunitat, sabeu? Aquesta és la meva opinió. Llavors, jo crec que la comunitat pot ajudar molt més del que ens pensem. De fet, a Fil a l'Agulla estem començant a pensar de generar espais oberts de creixement personal, però on hi hagi 50 persones. O sigui, de fer espais de creixement personal on puguem treballar totes aquestes mogudes que no siguin amb l'1 a 1, perquè és un missatge, el d'1 a 1, que és com si fos una moguda teva, no? I no és així, no? No és així, no? Bueno, no sé, Anna, si t'ajudo. Jo no sóc integrista de la teràpia, crec que a vegades va molt bé, no té per què ser a través d'això, però hauria de conèixer més bé què necessites i tal per poder-te assessorar, saps? Així. En general, això és el que m'atreveixo a dir. Andreu, de Som Connexió. Gràcies, Neus, i a totes les persones que esteu llançant les preguntes. Molt interessant, inspirador. Merci. Hola, respecte a la crítica, és molt interessant com s'enfoca des del moviment curt. Molt bé. Es creen espais de crítica i autocrítica on els comentaris cap als altres persones es fan des del respecte i com un regal cap a aquesta companya. Bonic, fantàstic. Des de la voluntat de millora i no la destrucció. Ni diuen
TechMill, molt interessant. Ai, gràcies, Ferran. Mira, un altre recurs. TechMill, molt bé. Gràcies, m'esteu fent pensar i reflexionar, diu l'Anselm. A vegades es diu que el lideratge clàssic és més eficient en el dia a dia. Com ho veus? El lideratge clàssic és més eficient. És que no estic d'acord, però et vull dir ben bé per què, d'acord? O sigui, si et refereixes per lideratge clàssic, el lideratge que és més demanar de tota la vida, sabeu allò del jefe d'abans que el que feia demanar era dir-li a la gent el que havia de fer, no? Llavors, el lideratge demanar té un punt, o sigui, jo no estic en contra de demanar, jo soc una mandona, o sigui, manar no és dolent en si mateix, depèn de tantes coses. A veure, per posar un exemple cutre, imagina't que hi ha un incendi. Què necessitarem? Gent que mani. I que mani molt bé. Enteneu què vull dir? O sigui, manar i dirigir d'una forma directiva és una qualitat que hi ha moments que és molt important vendre. També dins de fila l'agulla, per exemple. No? Ara, quina legitimitat tens tu construïda amb la gent? Que quan arriba un moment que potser s'han de prendre decisions ràpid i no tens temps de fer processos, la gent confia en tu. Què has fet fins al dia d'avui? M'enteneu què vull dir? O sigui, el lideratge que estem parlant no és un lideratge que no és determinat o eficient o que a vegades tira pel dret, però és un lideratge que no ho fa d'una forma opressiva, això, que és diferent. És un lideratge que és camaleònic, que sap quan és moment d'obrir, de parlar amb tothom, de tenir espais, de connexió, sap quan és el moment de tancar, de tirar milles i de confiar en l'altre. Sabeu? O sigui, per exemple, dins de fil hi ha molts moments que la gent es deslliga, o sigui, que la gent confiem les unes amb les altres i ens deixem tirar milles. I això és supereficient. Però per què no és opressiu? Perquè hi ha molta confiança construïda i perquè no són sempre les mateixes les que tiren milles. Sabeu? Llavors, jo diria que no és menys eficient el lideratge que estem proposant i sobretot que ningú malinterpreti que jo no estic proposant un lideratge que sigui tot el rato estar preguntant i decidint entre tothom i consens i no sé què i no sé quantos. No, estic proposant un lideratge que sigui intel·ligent, que sàpiga llegir les situacions, que sàpiga generar confiances, que sàpiga generar afecció, que sàpiga generar sentit, no? Que sàpiga generar nous lideratges. Estic parlant d'alguna cosa així. I això és molt eficient. Si tu en una organització, nosaltres a la FIL som 18, doncs, si hi ha dos lideratges forts, no som eficients. Necessitem 8 o 9 lideratges forts per ser eficients. Sabeu què vull dir? Llavors, què fas? Reparteixes lideratge. Repartint capacitats i repartint confiança. No? Però això requereix tota una sèrie de caixa d'eines que no ens ve donada a l'escola, que l'hem d'anar aprenent. Sí, que té molt a veure amb les coses que he vingut a dir. Gràcies per la pregunta. M'ajuda com a dir coses que són per mi molt centrals i de diferenciar. No és un lideratge com hippie en el sentit de ai, aquí tot entra a tots, no. Pot tenir una base molt executiva. Has de saber llegir què és el que necessita el moment. Si jo faig això por mis cojones, això és opressiu, però si jo faig això perquè és el que la situació m'està demanant i jo estic al servei, és una altra cosa molt diferent. M'enteneu? És la mateixa energia, es rep superdiferent per la gent i pel món, no? Moltes gràcies, com sempre un plaer i tot de reflexions molt útils. Gràcies, Montserrat. Covadonga, gràcies, Neus, gràcies, Fila l'Agulla. Maria, el lideratge, sigui quin sigui, no pot fer caure no pot fer caure en la idea de Superwoman. Aviam, no hem parlat prou, potser. Sí, o sigui, la idea de Superwoman és opressió internalitzada una altra vegada. O sigui, potser hem parlat poc de la vulnerabilitat. Però no, per mi, és a dir, pots caure en això que dius, sí. Clar que pots caure. L'antídot per mi d'això és compartir lideratge. Sí? És realment dedicar molt de temps a que hi hagi més gent a part de tu que tingui
fer servir les teves capacitats per fer fluir d'altres capacitats, no? Això és una part molt important. Llavors, això què fa? Que tu et vas descarregant i llavors no has de fer-ho tot tu, no? Per tant, aquí hi ha una part molt important de saber mentorejar, de no necessitar que l'ego s'infli més, coses d'aquestes que hem vingut parlant. I també, no sé, les dones, doncs a vegades volem, sí, o sigui, treballar... O sigui, el que jo vull dir és, sí, pots caure aquí i és important estar atentes per poder assegurar-nos que estem connectades amb el nostre potencial i amb les nostres limitacions. I que això ens dona força, ens dona poder saber les nostres limitacions, ens dona capacitat d'aguantar carreres a fons, ens dona possibilitat de ser coherents amb el que estem dient i amb el que estem fent i de ser més felices. Vale, i ara estic amb l'última perquè ens queda un minut per marxar. El lideratge... Ups, m'ha aparegut un altre. El lideratge més eficient, doncs, seria un tipus de governança que es diu sociocràcia? Depèn. Jo no crec en formes concretes, crec en saber llegir les organitzacions i els moments històrics. I la sociocràcia pot funcionar? És un model molt vàlid per moltes organitzacions i situacions, però no sempre és útil. Llavors és important, sabeu, no tenir com estructures de les quals hem d'estar al servei, sinó crear estructures que estiguin al servei del nostre moment històric, la nostra naturalesa i la nostra causa. Sí? I ja llegeixo la Marta, l'última. Gràcies, Neus, per ser tan sincera i mostrar-te en una xerrada, a mostrar el cos i no racionalitzar tant tots els continguts. Gràcies per mostrar la teva vulnerabilitat. A mi em fa molt més fàcil seguir el fil del contingut i que hi hagi informació que em quedi més gravada per començar a indagar i accionar. Vale, doncs. Doncs no sé. Anava com a fer un moment de... No sé si voleu obrir un moment als micros. Ens estem com acomiadant. Us vull agrair l'atenció. M'agradaria molt saber més de com esteu. Però, bueno, són les limitacions del format. Ara he posat com la galeria. I ara us veig a totes. A totes, no algunes. Ai, mira, Noemí, hola! Ja m'ha dit el Miquel que et veuria. Sí. Molt bé. Voleu obrir un moment els micros? Ni que sigui per, no sé, per tenir una mica un moment de sensació de que hi ha 75 persones per aquí, eh? Hola, Pablo. No et conec. Oi que no? Hola. Sí, obriu un moment els micros per fer una mica de bullici, sabeu? Allò que hi hagi. Hola. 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 Mira, vinc. Hola. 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 Bona nit. Hola. Hola. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies.